Buenas tardes a todos, muchas gracias por haber venido. En nombre de CLAC, quiero presentarles a nuestro primer acto del Bar de CLAC, que es esta serie que tenemos un poquito más lúdico-festiva, con música, con teatro. Esta es nuestra primera sesión del 2016 y tenemos el honor de tener con nosotros a Miquel Ortega, compositor, director de orquesta, a Toni Comas, tenor, actor, también músico, que están con nosotros gracias a nuestro queridísimo amigo Pau Guix, productor, liante en general de actos culturales y gran amigo de CLAC. Pues sin más les dejo con el espectáculo que espero que disfruten. Gracias. Entri, sisplau. Home, és que com no veig a ningú, i els bars d'aquí al costat he sortit fa una estona i estaven, però, a rebentar. Home, és que hi havia Champions, sap? I clar, clar. És que aquí, com aquí, aquest leviatà de la cultura contemporània, que és el futbol i la televisió, aquí no hi tenen cabuda. Vol dir que no és per una altra cosa? Què vol dir? Aquí el cafè és aràbiga 100%. Sí, ja, però hi ha aquesta música que està escoltant? Home, el Preludio de la Revoltosa, no, no. El millor que sí, pot escoltar. Ja sé el que és, doncs, ja ho conec. Però jo li demanava que per què escolta aquesta música? Home, perquè és Chapí, perquè és del millor que hi ha. Ja, si no ho dubto, però comercialment parlant, vol dir que no és massa bona pel negoci, no? Home, és el millor que es pot escoltar. Sí, ja, però ja li dic, potser és per aquesta raó, per la que no té aquí públic. Home, no ho sé, vol una miqueta d'aigua, li poso... Sí, gràcies, ara em vendré. Sí. Per cert, he vist que té un piano ara a l'entrar. Sí, i a fora posa piano bar. Sí, ja, però funciona? Sí, home, clar que funciona, perfectament. I afinadíssim. Ve l'afinador dos cops l'any. Ah, sí? Només sí. Dos cops l'any? Sí. Jo em pensava que li faria venir dos cops al mes, com a mínim, no? Bueno, és que és l'afinador del Palau i és tot un pressupost. I què vol dir? Esperi. Que li enviï el millet, potser, l'afinador. No puc parlar. No pot parlar? No. Escolti, li fa res si... No, sisplau, faci. Va, a més, el disc ja s'està acabant. Sí? Ja... Pues, sí. Provo, eh? A veure. Sí, faci, sisplau. Recordes del Vives que vas fer amb l'espectacle de la Boadella, no? Sí, és un record molt maco. Però, escolta, és un espectacle preciós. I tant, però deixem el Vives en pau ara que ja està enterrat finalment, no? Enterrat i ben enterrat, sí. Em sembla, no? Home, després que el volia llançar a la fossa comuna... I tant. Bueno, va ser un cas, això, realment. Bueno, la cosa va sortir d'un registre de cadastres, no? Aquí al cementiri de Montjuïc, a Barcelona. I vam fer una revisió de cadastres, no? I vam descobrir que la tomba de Vives pues, no es pagava des de feia una pila d'anys. No? Tenia un deute gran. Aleshores van buscar família i no van trobar. Cercaven família però no van trobar. I se'ls va córrer, dient, ostres, mira,
Ell és de Collbató, és un fill predilecte, truquem a Collbató i ja està, i s'encarregaran. Van trucar i, bueno, amb gran divisió d'opinions al poble, suposo, però al final la conclusió de l'Ajuntament va ser que no, perquè no, en aquell moment no tenien puesto el cementiri pel Vives, no? I bueno, en aquell moment riscava realment d'anar a la fossa comuna, en aquell moment, no? I sabeu qui va pagar? Qui va pagar? El deute. Qui va pagar? Qui el va pagar? No em diguis. Adivina. Que va pagar Adivina. En Millet? En Millet. Home, calies on tenia. Sí, ja, clar. Sí, sí. En Millet va pagar. I ara ja està, eh? Ara ja està, no? Ara ja el tenim a Collbató com ha de ser. I jo recordo que haver-lo vist a vostè a l'ESGAI, a la Societat d'Autors, junt amb el Mario Gas, sí, un dels directors d'escena més importants que hem tingut, no? Parlant del Vives, precisament. Sí, precisament va ser, bueno, amb els actes d'homenatge a l'Amadeu Vives, vam parlar d'ell, de la seva vida, de les seves facetes, no només com a gran compositor, sinó com a escriptor, perquè era una persona que feia uns articles magnífics, una persona amb una, com dirien els anglesos, very bright, no? O sigui, era molt, molt, molt agut. I molt brillant. Una persona, exacta, molt brillant i molt, com us diria, molt culta. Es va fer a si mateix, era un self-made man, no? Ho és a si mateix. Exacte, gràcies per la traducció. I ja us dic, però no vaig participar només en aquell homenatge, sinó també en el Palau de la Música dirigint una versió de concert de Bohemios, una de les seves obres emblemàtiques. Molt bé. I no se li fa estrany que un dels grans compositors de Zarzuela sigui precisament un català? Doncs no, hi han hagut més compositors catalans. Amadeu Vives era català i ben català, però com ell mateix deia, diu, si Catalunya és la meva mare, Madrid és la meva promesa, perquè ja sabem que va tenir que marxar, fer carrera allà, i algunes obres emblemàtiques d'ell, o de les més emblemàtiques, passen, per exemple, a Madrid, com Doña Francisquita, que és un... és una de les obres més representades del teatre líric, sí, espanyol. Home, promeses, es veu que tenia unes quantes a Madrid, no? Sí, algunes protegides, se'n deia. Sí. I algunes promeses, no... perquè l'home era... tenia tot aquell problema de la polio, sí, tenia el braç mig d'allò... Era mig esgarrat. Però el tio arrasava. Lo de la polio, és cert, el que explica Hernández Girbal amb la biografia del Vives, Hernández Girbal era una mica donat a fantasejar, eh? Diuen que també la biografia de Chueca i de Gayarre, també hi ha molta fantasia, però explica que sent molt petitet el Vives, la seva mare, quan feia calor, el va deixar a la finestra, no, no sé com es diu en català, l'alféizar de la ventana, no? El va ficar allà i va caure, i que degut a aquesta caiguda, evidentment era un baix, no? Degut a aquesta caiguda va quedar esgarrat. Se non è vero, è ben trovato. Però jo m'inclino més per lo de la polio. Què? Fem un petit homenatge. Home, tant, fem-li un petit homenatge. Fem no? alguna... Sí, fem alguna cançó? Una cançó, perquè sí, fem una cançó perquè hi ha una part del Vives molt que no es coneix molt, que és totes les cançons que va fer aquí, per Cor del Palau, per Montserrat, per tantes coses, i algunes molt famoses, com per exemple aquesta. Tornem a Francisquita. Vinga. Siempre domino.
puerta del alma va saliendo la imagen muerta. Can Vives no ho va escriure pas així, eh? No. Aquesta nota no és original de Vives. Però com passa amb moltes òperes, no només a les sarsueles, a vegades els compositors escrivien per una veu concreta. És famós el cas d'Il Trovatore de Verdi, que tothom acaba la pira i aquestes coses amb el do agut, i el tenor que la va estrenar no tenia aquestes notes. Llavors Verdi no passa del la. Curiosament, aquest tenor, quan va sentir els dos de gent com en Rubini i tots aquests que feien el famós do de pecho, es va acabar suïcidant, perquè no podia fer aquella nota. Vols dir que el si bemoll de la Francisquita no el va inventar Kraus? Jo crec que abans que en Kraus ja l'havien cantat i segurament en vida de Vives ja s'havia fet. Ara els he reconegut. Vostè és el mestre Ortega, que ha fet tantes i tantes direccions musicals, compositor. Vostè és el tenor Toni Comas, que ha fet tanta òpera contemporània i també tanta cosa de repertori, no? Sí. Segur que amb la seva carrera hauran fet... Ens ha reconegut, ells. Moltes Francisquites hauran fet. La veritat és que Francisquites sí. Jo n'he dirigit unes quantes. Calculo que unes 99 o 100 aproximadament. Jo he fet una o cap. Ah, sí? Cap? No, però la romança sí, la, no? La romança l'he cantada 97 o 98. Bueno, no està mal. Jo el que faria, com una cosa per il·lustrar, els hi cantaria, però no sé si cantaries tu, al final com el va escriure Vives. Ah, sí. Eh? Sense la nota aguda. Ho fem? Vinga. No, però escolti, que engastaran el piano, tant tocar engastaran el piano. Doncs faci venir tres vegades l'afinador. Sempre, que és l'agut, i com vam dir una vegada de Verdi a Parma,
No sé si sabeu l'anècdota del Gonzi, que cantava al final de l'àrea de la Celesteida, la cantava com està escrita, és a dir, un trono vicino al sol, un trono vicino al sol, pianíssim, pianíssim, molt fluixet, molt fluixet. I el van xiular. Llavors ell es va enfadar perquè era una persona molt respectuosa de la partitura i es va enfrontar al públic i els va dir: Verdi ho va escriure així, ho va escriure molt, molt fluixet. I li van dir des de dalt, els diu, pues Verdi es va equivocar. Doncs aquí també podríem dir, no? Sí. Millor, no, la qüestió és que ara, fora bromes, el més normal és que en Vives tingués un tenor que potser no anava molt bé de guts i per això va escriure aquesta nota a baix. Segurament. Molt bé. Doncs, parlant d'això, què podríem dir de la sarsuela o del gènere líric en general, no? Com és que no se'n fan de noves? Podríem dir que pertany al gènere líric al cementiri de les cultures o que esperem encara que pugui ressorgir? Jo diria que està a la UBI. Sí. Més o menys. Tu què penses? Jo penso que ja la UBI l'ha tingut, ja està... Sí. Aquesta té un peu ja a dins la caixa. És trist dir-ho, però potser sí, amb les creacions noves, o sigui, amb el que seria renovar el gènere, potser tens raó tu. Amb el que és mantenir les obres històricament reconegudes i que es fan, jo crec que encara tenim una mica d'esperança. No, bueno, evidentment l'arqueologia sempre és interessant, sí. I s'ha de respectar, clar, evidentment. Però serà difícil que se'n facin de noves. Se n'han fet, algunes de tant en tant, vull dir, fins i tot dels anys 60, hi ha alguna de primers dels 2000 que s'ha estrenat, vull dir, hi ha alguna coseta, però clar, és tan esporàdic que no podem dir que sigui una renaixença del gènere. Podem dir que la gent prefereix el Rei León? Podem dir que el musical en general, no només el Rei León, és una mica el substitut. Diguéssim, és una evolució una mica natural, si anem a mirar. Perquè la sarsuela o l'òpera, en el seu moment, van ser música popular, molt popular. O sigui, era un espectacle perquè la gent s'entretingués i s'escrivien cada setmana, es feien estrenes. A les èpoques glorioses, Donizetti escrivia en 2 setmanes una òpera perquè s'havia d'estrenar. I llavors, clar, tot això ho ha ocupat, diguéssim, el cinema i el musical, que seria un gènere afí, tant a l'òpera com a la sarsuela, no? Perquè sí. No deixa de ser una obra de teatre amb música. Sí, hi ha un fenomen de substitució, evidentment. Exacte. A la vida en general, perquè l'assistència al teatre ja no és la mateixa abans. No. Gastaves tot el diumenge a la tarda, doncs en el teatre doncs t'havien de donar 2 o 3 obres, com a mínim. Exacte. En aquest, doncs, per tant, has de fer un petit entremés, has de fer una cosa de género chico, que per això es feien petites coses. Per això es va inventar el género chico, que la gent equivocadament diu género chico a tota la sarsuela. I no és així. No, és una cosa molt determinada. Francisquita és género grande. Però clar, la gent té una confusió molt gran amb el del teatre por hores. El teatre por hores, les obres que duraven entre 50 minuts i una hora, eren género chico, perquè eren més petites, però no es parla de qualitat, es parla de durada. Però és que es feien d'una hora, fixa't, de 50 minuts, sí. per omplir els entractes. Exacte, no? I el Teatro Apolo va anar més lluny i en feia 4 perquè la gent sortia, com en el cinema avui en dia, Exacte. Els multicines, sortia i pagava una entrada per veure l'altra obra. No? I això, clar, era una, com es diu, una maniobra comercial. I segurament després la sarsuela té un problema també d'ubicació, vull dir, de temàtica, no? Sí. Potser, no? Sí, perquè hi ha moltes que són potser massa costumbristes. Sí. Clar, l'assumpte aquest costumbrista d'explicar coses molt petites, del barri, d'aquí, d'allà, clar, això el temps... Envelleix malament. I llavors, què proposen? Que fem una zarzuela sobre Gran Hermano, per exemple? Home, sobre Gran Hermano, fantàstic. Sí, exacte. Sí. Bueno, és el que feien a l'època. Bueno, però Gran Hermano no és una zarzuela. Gran Hermano podria ser, no? No, de fet, en l'època es feien coses molt actuals. La Gran Via, que ha perdurat per la música, però el llibret és una cosa molt puntual. Ara, he de dir que hi ha moltes sarsueles, com passa també amb l'òpera, que tenen uns arguments més universals. No? Fins i tot hi ha moltes sarsueles, algunes de les quals els seus compositors els deien operetes, que no passen dintre del nostre territori. És a dir, hi ha, per exemple, Black el Pallasso Katiuska de Sorozábal, que passen a Rússia, i el seu autor les denomina operetes. Hi ha Molinos de Viento de Pablo Luna, que passa a Holanda. La Generala de Vives, exacte. Totes aquestes passen a altres llocs. Llavors, ja són... El Niño Judío o El Asombro de Damasco són obres fins i tot exòtiques, no? El Niño Judío, sí. Sí. Però El Niño Judío no és sarsuela catalana. Ah, bueno, però estem parlant de temes universals i de coses...
Què fas ara? Què fas? Com sorprèn, escolta, que no sóc pas el Carlos Álvarez, eh? Quin un volau. Entre vostès dos poden fer-ne una plegats i ben barata, no els hi cal ningú més. Vostè, bueno, haurem de demanar una mica més de caixer. Piano, vostè fa de tot, també. Són idees, són idees. No, idea, no? Els veig... Home, a nivell de pressupost, avui dia... Sí, exacte. No, s'agrairia, no? Avui has de fer òperes, 6 personatges, no, millor 4, 15 d'orquestra, no, millor 12. No, 7. Bueno, no posem escenari. Bueno, i vestuari, porteu el de casa. Ja està. Sí. Ara funciona així la cosa, saps? Exacte. En fi, estàvem parlant de temàtica, oi que sí? Sí, estàvem parlant de les temàtiques de la sarsuela i això que les costumbristes són les que potser envelleixen pitjor, però tenim algunes... La veritat és que hi ha algunes de temes que podrien ser molt actuals. Fins i tot hi ha una sarsuela molt coneguda que parla del tràfic de cocaïna. Sí. Et sona? Sí, em sona molt. Una molt coneguda. Sí, la tavernera del Puerto. Bueno, però temàtiques actuals sempre n'hi ha hagut. Sí, no? Clar, sí. Hi ha coses universals, no? Sí, miri, ara que diu això de temàtiques actuals, tinc uns clients que venen, perquè com sóc l'únic bar que posa sarsuela, doncs de tant en tant venen, i vam fer, vam deixar l'altre dia una partitura, em van dir que havien fet una sarsuela. Sí, miri, esperi. A veure. I que la tinc per aquí segur, eh? Miri, a veure. Van venir i sí, s'ho van deixar. Passó doble, ja. Diu aquí. Passó doble. Passó doble, bueno, és una forma... Molt sarsuela, molt sarsuelero. Ah, sí, home, és sarsuela. No tindré unes estovalles, però... I el meu... Espera, que li faig un repàs, Ja, ja està. Ja te la saps? Espera. Jo també, ja està. Au, jo més ràpid que tu. Sí, però... Bueno. Val, val. Jo que... Bueno, ja havia... Escolta... Déu-n'hi-do, no? Això? No, sí, no, van estar explicant, no? Es veu que una zarzuela que els hi va encarregar la Generalitat de Catalunya, el Departament de Cultura, en el 2004, i es van quedar molt sorpresos, la Generalitat encarregant una zarzuela, no? No era una zarzuela, era una sarsuela, perquè clar, era en català, era el propi del nostre gènere. I bé, els hi van encarregar en el 2004,
van presentar la subvenció per indicació del que era llavors director de cultura popular i tradicional, que és qui volia fer la sarsuela, i no els hi van donar subvenció. Això, perquè clar, vull dir, sarsuela catalana no sonava bé. A l'any següent els hi van dir: "No, torneu a presentar, que aquest any us donem subvenció." I van dir que no. Al final els van convèncer amb una condició: entregaven exactament el mateix dossier de subvenció, les mateixes 20 planes, la mateixa informació. L'única cosa que a la primera plana hi havia el títol i sarsuela catalana, i van canviar, van deixar el títol i van posar comèdia lírica popular catalana, i els hi van donar subvenció. És que les coses de les subvencions... La paraula sarsuela que fa una mica de... No? Sí, és curiós, no? Llavors bé, vull dir, van fer, van deixar el dia, van estar aquí, van deixar això, no sé. Doncs bueno, no sé vostè, ho mirem, veig que té molts fulls i no sé si els podré passar jo i tocar, però bueno, ho intentaré. Bueno, si vol, faci. Jo vaig fer. No? Si deixo de tocar amb una mà és perquè no he pogut passar el full. El responsable és vostè, eh? Jo? No. I el seu amic, que... No sé, ha marxat. De
de races. Miri, a mi que em registrin, pregunti-li al llibretista, jo em vaig limitar a posar la música. Però és que ja ho sap, com són els llibretistes. Oh, i tant, que li diguin al cotxe com eren els llibretistes. O com són. Ui, ui, quin perill. Parlem de llibretistes? Parlem de llibretistes. Corramos un estúpido velo. No, és això, els temes. Els temes, els temes. Estàvem parlant de temes que poden ser actuals, com era el de aquest traficant de cocaïna. Hem fet un incís al galliner. Ah, exacte. Però ara sortim cap a la cocaïna. I ara tornem cap a la cocaïna, que és precisament una obra molt, molt coneguda, La taverna del Puerto. Home, sí, clar. El pare d'ella és traficant de cocaïna i volen ficar també en el tenor, que s'hi nega, no? El Leandro. Diu que no. Diu que no. Jo crec que la tinc per aquí. No sé què té a veure amb la sarsuela catalana. No, la sarsuela catalana no, però amb la posada en escena contemporània molt, perquè traficants de cocaïna hi han fins i tot en òperes que passen en el segle XIII. Sí, sí. I tant. Bueno, però és que la cocaïna era molt estimada en aquella època, vull dir que en el sentit que... Llavors què? Parlem de La tavernera per una raó que explicarem després. L'expliquem després? Doncs pues vinga. Vale? Molt bé. No puede ser esa mujer, ese buen. Aquesta és una història, una història d'amor, també amb drogues, cocaïna, una temàtica contemporània a l'època i contemporània ara. De fet, ja dic, hi ha temàtiques per a dar i tomar, o sigui, per tots els gustos. Hi ha un doble, hi ha un doble. Sí. Jo crec que ha sigut Sor Fàbel, que truca. Però parlàvem d'això perquè ens havies d'explicar una cosa d'aquesta... Sí, és veritat. Hem dit que no era sarsuela catalana, però ens volies explicar una cosa. Tanmateix, dir que La taverna del Puerto, en castellà, és un romance marinero, en tres actes, amb música de Pablo Sorozábal i llibret de Federico Romero Sarachaga i Guillermo Fernández Xó i Torralde, i fou estrenada el 6 d'abril del 1936 al Teatre Tívoli de Barcelona.
Aquí tenim ja la relació, no? La relació. Que s'estrenaven moltes obres a Barcelona, no només catalanes, sinó obres d'arreu. No tot s'estrenava a Madrid, s'estrenava molt aquí, s'estrenava a València, s'estrenava a Sevilla, era un gènere molt viu i la gent demanava molt. Sí. Per això n'hi havia tanta oferta i tantes coses noves en aquell moment. Sí, perquè aquí sempre hi havia hagut un gust per la zarzuela des dels seus inicis, per part de les classes populars, especialment. Doncs jo crec que és el moment de fer un acte notarial, no? En aquest moment? Sí? Sí, va. Procedim. Jo crec que sí. Procedim a fer un... Procedim. Amb els senyors presents, Miquel Ortega, compositor i director musical, i senyor Antoni Comas, tenor i actor, constatem que la sarsuela és un gènere líric que neix i es fa arreu d'Espanya. La sarsuela tradicional en castellà i la seva antecessora, la tonadilla escènica, va tenir sempre una gran acceptació a Catalunya. Molt populars a la segona meitat del segle XVIII, van conèixer una gran acceptació a Barcelona, sent catalans alguns dels seus autors més famosos com Luis Misón i Pablo Esteban. Les tonadilles es programaven a manera d'intermedis entre les parts que constaven els espectacles teatrals de l'època, en els quals s'hi barrejaven diversos gèneres. Per aquestes tonadilles es componia una música de caràcter popular i a força de motius essencialment espanyols. Amb això es pretenia compensar l'omnipresència de l'òpera italiana en els teatres lírics. A Catalunya, doncs, es feien tot tipus de zarzueles, tant en castellà com en català. S'anomena zarzuela catalana específicament aquella que es cantava en català o bilingüe amb el castellà. En total, hi ha catalogades més de 400 en català escrites entre 1850 i 1950. Les primeres representacions a Barcelona daten de 1850 i ja a la temporada 1852-53, el Gran Teatre del Liceu va programar 8 sarsueles, entre elles la primera coneguda en català, La tapada del Retiro, de Nicolau Manent. A la crítica musical barcelonina es va establir l'opinió que el públic de Barcelona preferia l'òpera, però els fets eren inqüestionables i negaven aquesta opinió. El Teatre de la Santa Creu de Barcelona, en la seva temporada 1853-54, només va programar sarsuela. El 1858 es va estrenar al Gran Teatre del Liceu l'Aplec del Remei, amb música i llibret d'Anselm Clavé. En aquesta època també es van estrenar d'altres sarsueles. En el 1865, l'empresari Ignasi Elias, del Teatre Tívoli, va crear una companyia de sarsuela catalana, encara que s'incloien també en el repertori obres en castellà, amb la qual omplia el teatre totes les nits d'estiu. Entre els anys 1870 i 1877, triomfen les sarsueles catalanes de Nicolau Manent, Josep Teodoro Vilar i els germans Josep i Cosme Rivera Miró, amb llibrets de diversos escriptors, entre els quals destaca Serafí Pitarra. Entre els principals èxits de Manent es poden destacar La Fira de Sant Genís, del 1870, Paraula del Rei, del 1874, El Cant de la Marsellesa, de 1877, i De la Terra al Sol, de 1879. També cal esmentar Lluc Llach, no Lluís Llach, Lluc Llach, i la Fantasma Groga, de Felip Pedrell. Per acabar, dir que gran part de les sarsueles catalanes estrenades al segle XIX són força desconegudes, encara que es troben dipositades, com hem dit abans, a la delegació de la Societat General d'Autors a Barcelona. Estan conformes, poden signar l'acte. Molt bé, signem. Sí? Metafòricament. La veritat és que, com dèiem abans, hi ha moltes temàtiques i si és cert que n'hi havia moltíssimes obres còmiques, no? Temàtiques, diguéssim, que no tenien cap transcendència, algunes de les que ens han arribat més, perquè moltes no es representen ni les coneixem, ni es podria tenir accés a les partitures, però seria una tasca de recerca que potser s'hauria de fer, però és una tasca molt dura. Les que ens han arribat, curiosament, són de temes molt patriòtics, algunes fins i tot beligerants. Jo recordo una que la gent creu, la gent que ho coneix, creu que és una sardana suelta, una cançó, perquè la feia molt en Ramon Calduc. No sé si us en recordeu d'en Ramon Calduc, aquell cantant de música lleugera que cantava les cançons d'en Modunyo al castellà. Doncs té un disc de cançó catalana, així una mica, entre cometes, revolucionària, i canta aquesta sardana de la sarsuela La Puntaire. Ja dic que molta gent creu que és una sardana suelta, una cançó. I fixeu-vos quin text té, no us la canto tota, però perquè veieu una mica per on va el tema, no?
Diu més o menys així. És la terra més galana que en el món hi ha, Catalunya de la Plana fins a l'Empordà. Un paradís em semblen sos conreus, que des de l'Ebre als Pirineus. Un dia els àngels del cel es van voler alegrar i fent rotllo una sardana varen puntejar i al veure'ls va dir Nostre Senyor, eixa és la dansa del vell amor. I cercant una terra nova on poguer-la fer ballar en el cor del nostre poble per sempre la va deixar i el ressò d'aquesta sardana li farà saber a tothom que la terra catalana és la millor que hi ha al món. Ja. Veig que ja vostè sembla que més que dirigir volia cantar, no? Perquè és que només fa que cantar. Home, jo, la veritat és que la música és cant. I en una època els directors d'orquestra estudiaven tots cant. Jo recordo, vaig conèixer el mestre Lamberto Gardelli, que era un gran director d'òpera, i m'ho va dir una vegada quan va sentir cantar amb un assaig, i diu, menys mal, diu que trobo un col·lega que canta. Diu, perquè és que diu, abans tots els directors d'orquestra estaven obligats a estudiar cant, diu, perquè la música és cant. I perquè s'ha de conèixer l'instrument vocal. Però tu vas començar justament pel cant. Bueno, jo vaig començar com... Sí, la música, jo era molt petitet. No? La manera de començar música normalment és exacte. Petit, que va al conservatori, sí, però fa el solfeig... Jo sentia molta música a casa, llavors cantava de petitet, cantava fins i tot les cançons del Rafael, el Tamborilero i totes aquelles coses. Aquesta no la canti. No. Déu nos en guard. I vaig deixar de cantar, evidentment, per benefici del públic i meu, també. Però la veritat és que va ser un detonant. I llavors ma mare posava molts discos de sarsuela i d'òpera a casa i clar, jo tinc molts records de la sarsuela, de quan era petit. Escoltava, la gent cantava, o sigui, els veïns els senties cantar. Jo recordo una veïna que teníem, que era mig sorda, la pobra, que quan feia ganxet es posava a cantar. I a més a mi em feia molta gràcia. Em parava a l'orella a escoltar-la, que començava, per exemple, amb la Luisa Fernanda. Mi madre me criava pa chalequera. Callava un silenci dramàtic. I clar, ens anàvem, el meu germà i jo, que està aquí davant, ens anàvem acostant i al cap d'una estona continuava. Pero yo le salido pantalonera. Silenci un altre cop. Continuava fent mitja. I nosaltres ja, tirats per terra, morts de riure. I quan ja ens havíem oblidat, sentíem, y hay sus razones, y es que le gustan mucho los pantalones. I així es podia passar tot el matí amb un trosset, no? Vull dir que era una cosa que estava a la base. Era una posada d'escena contemporània. Sí, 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 totalment, totalment. Sí, tenia tot el matí per fer una sarsuela, vull dir, és una posada... Tot el matí. Sí, fantàstic. I aquesta és la qüestió. Hem de descobrir els orígens de la postmodernitat. Clar, exactament. Aquí està la cosa. Déu-n'hi-do. I vostè, jo també l'he vist que vostè toca la guitarra, canta, es penja d'allò... Sí, bueno, el meu va ser més... per això li preguntava el mestre, perquè clar, ell de fet, acaba de dir, ell va entrar en el conservatori perquè pel volia cant, cantar... Sí. Per volia cantar... Per sort el mestre de cant em va dir, estudia el piano, diu, perquè no t'hagin d'ensenyar les obres com a lloritos, em va dir textualment. Perquè abans, avui en dia ja no tant, però abans els cantants se'ls havia d'ensenyar com a lloros, repetint-los les notes contínuament. I va ser un gran consell el que em va donar el mestre de cant, que per cert era en Pau Civil, que havia sigut un dels tenors famosos de l'època de la sarsuela, una mica més jove, però contemporani d'Hipólito Lázaro. Val a dir que era molt, molt gran. Jo vaig anar amb 12 anys al conservatori i ell ja tenia 70 i pico. Va morir amb 80 molts, als anys 90. Molt bé. Doncs, per què no ens fan una mostra de sarsuela catalana? Sí, bueno, com dèiem, hi ha sarsuela catalana d'aquesta... De combat. La més famosa, la que ha perdurat sempre, estrenada l'any 26, Déu-n'hi-do, o sigui, no és que faci... Relativament no fa tant, però ja són anys, el 26, ja són 90 anys, no? És cançó d'amor i de guerra. Evidentment, faré el que podré, Les neus de les ulleres.
Podríem afirmar que la zarzuela i la sarsuela són dos gèneres que en definitiva són el mateix gènere i només canvia sí, la llengua. Sí, jo crec que és una trampa històrica. La zarzuela catalana és absolutament... Sí, com diu el Toni, és una trampa històrica. Que té poc a veure amb... gènere, sí, és un gènere. Tant és que sigui catalana, castellana, valenciana, cubana, que també hi ha sarsueles cubanes. Bueno, aquestes seran massa brossones. I tant, i tant. Oi, tenen molta gràcia, eh? Hi ha algunes, Maria Laó... Jo us recordo malament, senyor Comas va fer de José María Vitier, no? Sí, bueno, ell va fer unes cantates, però bueno, sí, clar, una música, és una música especial, realment, sí, clar, va fer allà... Sí, clar, hi ha molt de samba i coses així, sí, no? Està molt divertit, molt bé, però o sigui que el gènere és el mateix. Sí, perquè el problema és intentar classificar les coses per una... qüestió territorial, vull dir, l'òpera no es classifica així. Clar, tot i que quan es parla d'òpera, italiana, alemanya, clar, evidentment cada país té la seva, però quan parles d'òpera en general... Espanya també té moltes òperes, que a vegades els diríem sarsueles, sí. Però són òperes. No? Maruixa de Vives no és sarsuela, és una òpera. Uh-huh. Marina d'Arrieta va ser sarsuela, però ell mateix la va convertir en una òpera. Uh-huh. Vull dir que haver-hi hi ha. Però clar, la sarsuela, que és més d'aquí, lògicament, bueno, sabeu que sarsuela es diu sarsuela perquè les primeres es feien en l'antic palau de la sarsuela perquè havia zarzes i d'aquí va sortir el nom. Es podia haver dit de qualsevol altra manera, com en Pau mateix ha dit abans, romance marinero, clar, sí. Hi ha gent que li posa un altre nom. De fet, Francisquita no es diu sarsuela, és comèdia lírica. Curiosament, Richard Wagner, que tampoc li agradava posar la paraula òpera a les seves obres, en els mestres cantaires, Maestros Cantores de Nuremberg, li posa comèdia lírica, exactament la mateixa denominació que Doña Francisquita. I també moltes òperes del verismo i fins i tot òperes de Verdi són drames líricos. Drames líricos, exacte, drames líricos en lloc d'òpera, però és el mateix, vull dir, en definitiva sí. És el mateix. Diguéssim, el que queda de la sarsuela, que és aquesta arqueologia una miqueta, perquè tot el que hem parlat, vull dir, la sarsuela queda mantindre una miqueta el repertori, cuidar-lo una miqueta, però es veu que no... la producció nova, i en la qüestió de l'arqueologia, jo crec que es farà bo
ja treure totes les fronteres, vull dir, que la sarsuela sí, és la sarsuela i que sempre ha estat aquí. Sí. I sí, perquè tot lo de més ja és una qüestió una mica política, no? Quan ja posem fronteres i tal i traves d'idioma, llavors ja entra també una mica la política. I ara es fa una mica més potser a nivell professional, no a nivell d'afeccionats, que afeccionats sempre hi han hagut molts, com has explicat molt bé abans, però potser a nivell professional ara es fa una mica més, però no acaba de tenir la depèn sarsuela dels catalana, llocs. No acaba de, a Catalunya ni, sempre... ni l'espanyola, vull dir. No, a Catalunya ha agradat molt, però clar, ha quedat amb reductes. El no haver-hi, diguéssim, una voluntat institucional de fer-la, no? Llavors, jo crec que ha quedat amb els reductes dels casals, d'aquelles que es feien al Club Helena, coses així, que clar, no hi ha prou mitjans, es fan amb pocs... De fet, s'establia com una espècie no, sí. de... Sí. Sí. No, però jo sí que he de dir que sí que hi ha un gran interès, no? que es pot veure, vostè mateix manté una pàgina que jo sí. ja estic apuntat a Facebook a la seva pàgina, exacte. Que es diu Zarzuela, Patrimonio de la Humanidad, sí, però estic intentant, i en la qual hi ha dels grans cantants espanyols d'òpera i de zarzuela que formen part d'aquesta pàgina. Sí, de fet, és una lluita que tenim, no? Però no per res concret, vull dir, evidentment jo com a intèrpret sóc una persona que fa molta més òpera que zarzuela, però considero que és un gènere, en general, parlant en general, parlant de la qualitat general de lo que ens queda històricament, té prou valor com per portar-ho a tot arreu. De fet, jo he tingut la sort de portar alguns títols emblemàtics a l'estranger i sempre han triomfat molt. La gent no ho mira amb prejudici, i això és important, no hi ha el prejudici. Llavors, Francisquita jo l'he pogut fer a l'Òpera de Washington, l'he pogut fer al Teatre Capitol de Toulouse, l'he pogut fer al Colón de Buenos Aires, allà ja ho coneixen més, el gènere, i fins i tot jo he fet una obra tan poc coneguda com Pan y Toros de Barbieri al Teatre de l'Òpera de Lausanne, dintre de la temporada d'òpera, i a la gent li encantava. Però clar, no tenen el prejudici d'aquesta cosa una mica... Aquí se li diu Casposo, o diu que li agradava Franco, doncs ja hi ha gent que li agradava Franco, ja no m'agrada. Bueno, li agradava la Marina, que a més la Marina precisament és òpera i a més no és de les millors. Però clar, jo és el que els hi contesto, sí, però és que també li agradava el vi. Llavors, com a Franco li agradava el vi, tu no veus vi. O sigui, és com quan diuen que els nazis els agradava Wagner. O sigui, són uns discursos una mica estúpids, no? Sí. Que sí. L'art és art i ja sé que l'hem polititzat moltes vegades. Si no que li diguin al pobre Shostakovich, que havia d'escriure les obres en clave per dir el que volia dir. Mm-hmm. Però clar, no hauria de ser. No hauria de ser ni arribar a situacions absurdes com aquesta, no? Per explicar, vull dir, per acabar amb aquest tema, que tampoc crec que quedava bastant clar, no? Un empresari que feia temporada aquí i tal i que anava a demanar una subvenció, no? Aquí a temporada de zarzuela. De zarzuela, no? I clar, doncs ell feia la temporada normal de la zarzuela que es feia aquí, no? Els títols, la Dolorosa, la Marina i tal. I bueno, li van dir que no li donaven perquè era massa espanyol, això, no? I aleshores va tornar a casa, va pensar i va dir, bueno, doncs farem un programa de zarzuela catalana, no? I com que sabia molt, doncs se'n va anar a l'ESGA i va trobar aquestes 450... Perdó, zarzuela catalana en català. En català, no? I va fer un programa total de zarzuela catalana i la resposta va ser ja, però això fa farum espanyol, no? I aquest és l'error, la farum que la zarzuela mai ha fet, això. El polititzar. No? És una farum que no hi ha existit mai a Catalunya en la zarzuela catalana. La zarzuela catalana ha sigut catalana i no ha fet farum mai a res. I com hem dit abans, en 1850, al mateix temps que altres sarsueles escrites en castellà, aquí se'n feien i se n'estrenaven en català, vull dir que no és una cosa que hagi anat a remolc, no? Ha estat paral·lela. No? I fer una anotació també, un aclariment notarial. No? Quan parlem de les GAE, s'han de distingir dues coses. El que està enregistrat, per una banda, a la propietat intel·lectual i el que està enregistrat a l'ESGAE. La propietat intel·lectual pots enregistrar, si escrius 400 obres, pots enregistrar les 400. A l'ESGAE, d'aquestes 400, només podràs enregistrar aquelles que s'estrenin. Si són 3, si són 20, són les que generen drets. La qual cosa vol dir que si hi ha 450 títols enregistrats a l'ESGAE, s'han estrenat i han tingut taquilla i s'ha fet de manera professional. Això vol dir que deuen haver-hi en els calaixos
o en els baguls familiars que en els pobles i tal deuen haver-hi partitures que no coneixerem mai, que mai es van arribar a estrenar i que no estan enregistrades. No s'arriben a estrenar. De fet, ja dic, ni les que queden, aquestes 400 de catalanes que tenim notícia, perquè en general a Sarsueles el mestre Miguel Roa, pau descansi, ell parlava, havia fet un estudi de prop de 7.000 sarsueles en total. I pensem que en repertori n'han quedat, jo crec que no arriba a 100. En repertori. Però és que d'òpera que n'hi ha milers repertori, o sigui, les primeres obres, el repertori habitual, no deuen passar de 200. No crec. De però repertori no, habitual, això, no. Però això és normal, perquè sempre estem parlant d'una cosa en la que no vull tornar a fer servir la paraula arqueologia perquè sembla que és una cosa antiga i vella, però sí una cosa que estem mantenint, diguéssim. No? Clar, el problema és de quantes òperes noves es fan, quines són les programacions dels teatres d'òpera nova o... en el cas de la sarsuela, que és més complicat com a tema. No? Molt més. Perquè tot i així, l'òpera encara té una altra infraestructura a nivell mundial. Llavors, clar, per exemple, obres oblidades de tant en tant surten un altre cop i les podem sentir, o s'enregistren, no? de cop i volta. Per exemple, un compositor, que acabo de dirigir una òpera, Giordano, Umberto Giordano, té dues obres, una sobretot, que és la que he fet ara, Andrea Chenier, que es fa sovint. Una altra, que es fa de tant en tant, Fedora. I no es fa res més. I té moltes més coses. Ara aquest any el Teatre de l'Escala de Milán programa La Cena del Lebefe, que per cert és una òpera que va estrenar el nostre Hipólito Lázaro, perquè teníem els millors tenors en aquella època com ara. I es fa doncs, 10 bassaperes, no? Però es van recuperant, de tant en tant es poden sentir. Cosa que amb la sarsuela... El Teatre de Sarsuela està fent un intent de recuperar algun títol oblidat, però clar, és molt més difícil. Doncs això hauríem també de dir que aquí a Catalunya sí que hi ha una gran tradició a nivell, potser no professional, però sí a nivell afeccionat, com hem dit abans, no? Segurament a Catalunya tots els caps de setmana a moltes localitats de Catalunya s'està fent zarzuela tant en català com en castellà. Com ha dit abans el mestre Ortega, el club, també aquí a Barcelona es poden veure el Club Helena, el Centre Moral... Es feia, això sí. Ja no és el mateix. No és el mateix, bueno, no. però es pot continuar... D'aquí ja parlem, sí. Es pot continuar veient, no? Però realment la pregunta, no?, final seria si realment tenen futur tant la zarzuela com la sarsuela. Doncs no ho sabem. No, no, sí podem, que... no podem dir donar una resposta no categòrica amb això. Però sí que sabem una cosa, no? Sí. I que és sí, maca. Que és molt maca, exacte. I que sempre ens quedarà... Rosó? Ens quedarà rosó, no? Ostres, sí, és veritat. Thank you.
he de dir és que en Gasc, en Dalí i en Montanyà i en el Manifest Groc ja van dir denunciem els nois i les noies que canten Rosó, Rosó. És que vostès estan encara sent els anys 20. Hem de reconèixer que una mica cursi sí que és. Mica. El que passa és que l'hem fet, per un error especial. I és que la gent creu que Rosó és una cançó. Una cançó que tothom canta, crec que fins i tot la Núria Feliu l'havia cantat. I tant. No? Però és una romança de sarsuela. Rosó és una romança de la sarsuela per Tu ploro del mestre Ribes. Però no ha quedat la sarsuela, sinó que ha quedat només aquesta romança o cançó. I tothom creu que és una cançó suelta. Bé, també passa amb la Santa Espina. Exacte. La sardana de la Santa Espina, la Santa Espina és una sarsuela. Mimilala no és la lletra, és... No, és la música, perquè no, crec que no es canta, sí. Només és una petita demostració de com un gènere popular realment popular fa transcendir una peça, una romança, ficada en una sarsuela que no s'ha fet mai més, no ha passat a la història, justament. Però ha rescatat aquesta peça, que en aquell moment suposo que va ser un èxit brutal i va agradar a tothom tantíssim, i l'ha convertida en una peça del repertori. Són hits del repertori. Exacte. Tant la Santa Espina, la puntaire menys, però també ha quedat només allò, i Rosó sí, perquè Rosó l'ha cantat tothom. Tothom. Molt bé, doncs amb aquestes explicacions que hem intentat donar i que em sembla que no ens hem sortit, no? Jo crec que no ens hem aclarit de res, però bé. Bueno. Hem tractat d'explicar una miqueta què era la sarsuela, i bé, no? En nom de tots tres, no? Com diu la persona de Janis Kiki, no? A la òpera de Puccini, no? Només els hi podem dir, no? Date mi voi l'attenuante. Gràcies.